Benvinguts a bord. La seguretat dels nostres passatgers és de primordial importància. Presta atenció a les següents normes de seguretat. Trobaràs plànols i instruccions generals de seguretat distribuïts pel vaixell. A més, disposes de targetes de seguretat amb instruccions bàsiques en el respatller del seient davanter. També disposes de cartells indicatius de «Vostè és aquí». Les armilles salvavides es troben sota dels seients, així com en armaris i caixes convenientment senyalitzats. Si us plau, no els extreguis excepte a ordre expressa de la tripulació. El senyal d'emergència consisteix en 7 xiulades curtes o més seguides d'una llarga juntament amb la sirena del vaixell i el timbre d'alarma general. En sentir el senyal, has d'acudir al teu seient i atendre les instruccions de la tripulació. Presta atenció a la zona d'evacuació que et correspongui. En cas de fum o olor a cremat, avisa immediatament a qualsevol membre de la tripulació o activa el pulsador d'alarma més proper. La tripulació conduirà els passatgers als diferents punts d'evacuació. Col·labora amb ells atenent a les seves instruccions. Quan la tripulació ho requereixi, extreu l'armilla salvavides localitzada sota el teu seient. Posa-te-la seguint les instruccions de la tripulació. També pots comprovar la seva col·locació a les targetes de seguretat que trobaràs al respatller del seient davanter. Presta atenció. Aquesta és la forma correcta de col·locar l'armilla salvavides. El capità del vaixell donarà l'ordre d'abandonament per megafonia. Manteniu en tot moment l'ordre i la calma. Les operacions de desplegament de rampes, rais i la disponibilitat de bots de rescat es realitzen de forma simultània per a un abandonament ràpid i segur. No has d'accedir a les embarcacions de salvament amb talons o equipatge. Porta roba d'abric. Les persones que requereixin d'atenció especial poden indicar-ho a recepció. Allà se'ls assignarà un tripulant responsable de la seva seguretat en cas d'emergència. Recorda, està prohibit fumar als espais interiors del vaixell. Les cobertes exteriors poden estar humides i relliscoses. Presta atenció a les escales. Extrema la precaució amb les portes davant el risc de quedar atrapat. Està prohibit llançar escombraries a la mar. Diposita-les en els recipients distribuïts pel vaixell. Els menors sempre han d'estar sota la supervisió d'un adult. Les mascotes han de romandre en les zones habilitades per a elles. Per a la seguretat de tots, respecta els mitjans contra incendis, d'evacuació, salvament i abandonament. En cas de necessitar qualsevol aclariment, no dubtis en consultar-nos. Gràcies per la teva atenció. Et desitgem una feliç travessia.